Dia número 167. Intercanvi, de Carme Rosanas. Tenia tot just 4 anys. Seia al meu costat, a la nit, en una terrassa, davant del mar. Mare, explica'm coses del mar. Era temps de vacances i per això s'havia fet mitjanit. L'Oriol encara no dormia. Era molt fosc, no hi havia llum al poble. Vaig començar parlant de les estrelles, que des del seu lloc, no gaire estàtic, però ajustat amb precisió, poden guiar els vaixells i assenyalar sempre el nord. Les estrelles tenen el seu nom. La que ens guia al nord se'n diu estrella polar. La veus? És aquella d'allà. Al mar, tot just si s'endevinava dins la fosca i es descobria ran de sorra amb unes línies primes d'onades blanques. Ell semblava veure'l millor que jo. Hi havia uns llumets petits que navegaven a distàncies incertes de la platja i ens convertirem en observadors atents d'uns pescadors invisibles. El mar és negre a la nit. Sí, és negre, perquè no hi ha llum. I s'ha anat fent gran de tant passar-hi les barques. Em sembla una frase fantàsticament poètica. Els pescadors encenen i apaguen els llums. Les barques es gronxen amb el mar i els llums se'ns amaguen, no s'apaguen. Potser és que juguen amb els peixos. Era increïble. Les seves aportacions em semblaven infinitament més interessants que les meves. I juguem a ser pescadors, que en comptes de pescar juguen amb els peixos i amb nosaltres, que els mirem de lluny. Els peixos ens piquen l'ullet i estan molt contents que en lloc de pescar-los vulguem jugar amb ells. Em sembla com tastar un món millor.